Avui hem aprovat al ple dos mecanismes més, un amb la Diputació de Barcelona i un altre amb l'Agència Catalana de l'Habitatge per enfortir la nostra bossa d'habitatge. Són mecanismes de caire econòmic, mecanismes de gestió, que el que ens permetrà és fer-nos més forts davant d'aquesta circumstància difícil, que és la de certes persones de la ciutat que tenen una dificultat per accedir a l'habitatge. Hoy se ha en este un Un tema muy importante como es el pedir a la INAETAD que se haga cargo del, eh, del, tema, del tema de los mosquitos, eh, de la lucha por el mosquito, que, han, que anteriormente eh, la INAETAD financiaba y se podía, y se podía efectuar pues, todos los tratamientos para que, para que no sufrábamos los ciudadanos de Villadecans el, el tema de los mosquitos. Lo hemos reclamado a la INAETAD que no. que lo traigan, y otro tema muy importante y que nos ha dejado muchas dudas es la nueva superficie que se va a abrir en, en Viladecans y que ninguno de nosotros estábamos informados. En un ple marcat per la unanimitat en molts temes, hem expressat el nostre, la nostra prudència davant de l'aprovació de la venda de cinc finques que són de l'Ajuntament i que creiem que s'hagués hagut de presentar d'una altra manera. Una d'elles en concret és un contracte de 4 milions d'euros per a l'ubicació futura d'un gran supermercat. Bé, sense tant per jutjar això, ens costa que ha hagut polèmica en l'adjudicació i per tant haguéssim volgut tenir accés a més informació que demanarem a partir d'ara. Per això, tot i que volem confirmar que tot s'ha fet correctament, hem votat en contra i esperem a rebre aquesta informació. A aquest ple hem parlat del canvi climàtic i bueno, el canvi climàtic ens afecta el nostre litoral. De fet, l'últim temporal ens ha gairebé tapat al canal, canal de Remolà i hem de començar a pensar com ens adaptem als canvis, a les inundacions, a les ventades, als, als tornados, perquè al final, si no ens adaptem al canvi climàtic, tindrem reals problemes com a ciutat del litoral. I per això en aquest ple hem començat a prendre mides. Pues desde Plataforma, nos gustaría destacar sobre todo la aprobación a un tema que tiene que ver con el Consejo Municipal de Servicios Sociales, que creo que es un tema urgente, que hay que rápido y sobre todo que, que todos tenemos que volcarnos con las personas más desfavorecidas, no solo del municipio, sino de todo, de todo el país.